Ara farem el tutorial de la cançó Scarborough Fair. Aquesta té un canvi respecte a les altres que hem tocat fins ara. I és que les altres eren compàs quaternari, 4x4, i ara tenim el compàs 3x4, que és el compàs ternari. Llavors, en cada compàs hi haurà 3 pulsacions, no 4, 3. Si us fixeu, al començament tenim 1, 2, 3, 4 compassos amb silenci. Han posat el símbol del silenci de redona. No és una redona el que hauria d'estar ahí. El que hauria d'estar ahí és silenci de blanca amb puntet, que és el que durarà 3 pulsacions. Val? Ara fixeu-vos. Està distribuït en flauta 1 i flauta 2. Llavors, quan estigueu tocant flauta 1, atenció, heu de tocar sempre el primer pentagrama de cada 2, flauta 1. D'acord? Si esteu tocant flauta 2, el segon pentagrama de cada 2. Això pot ser una mica liós, però heu de fixar-vos bé. Val? Després, tenim que agafant les dues veus, flauta 1 i flauta 2, està aquí el símbol de repetició que us he marcat amb una fletxa. I al final del tot tenim també el símbol de repetició. Arribem al final, tornem al compàs 5 i ja repetim tot fins al final. D'acord? La cançó té diverses dificultats. La major dificultat podria estar en el compàs 7, en el que tenim corxera amb puntet, perdó, negra amb puntet, corxera, negra. La negra amb puntet durarà un i mig. La corxera mig, la negra un. Llavors el ritme serà un i mig, corxera, negra. Un i mig, seria aquest ritme. Un i mig. Mi, fa, mi. Mi, fa, mi. Mi, fa, mi. Un i mig, pam, pam. Mi, fa, mi, mi, fa, mi. L'heu entès? Bé, ara, moltes vegades coincideix el ritme de flauta 1 i flauta 2, però altres vegades és diferent. Si anem als compassos 5 i 6, és el mateix. Blanca, negra, blanca, negra. Dues pulsacions la blanca, una pulsació la negra. Compàs 8, a què canvia? En el compàs 8 tenim blanca amb puntet, que dura 3 pulsacions per a la primera veu, però en la segona tenen 1, 2, 3. 3 negres. Llavors, durant esta blanca amb puntet, aquí se faran 3 negres. Després, compàs 9. Comença amb silenci de negra, una pulsació de silenci, i ja negra, negra. Compàs 10. En la primera veu fa blanca i negra, 1, 2, 1, mentre que en la segona fa 1, 1, 1, 3 negres. Compàs 11 coincideix. 12. La primera veu té blanca amb puntet, 3 pulsacions. La segona, 1, 2, 3 negres, que duren el temps que dura aquesta blanca amb puntet. Compàs 13. Tenim 2 silencis de negra. 1 i 1. I aquí, en la segona veu, una blanca. Aquesta blanca durarà aquests 2 silencis. Quan vagin a fer la negra del flauta 2, és quan se farà la negra de flauta 1. No abans. Després, continuem, ritme igual. Anem al compàs 17. Flauta 1, negra, blanca. 1, 1, 2. Flauta 2, negra, negra, negra. La primera negra coincideix amb la primera de flauta 1 i les altres dues negres amb la blanca. Després, en el compàs 18, el ritme no és negra-blanca, sinó al contrari, blanca-negra. 1, 2, 1. I ja, així, fins al final coincideix flauta 1 i flauta 2. En el tutorial us faré per separat. Tocaré flauta 1 i després, a continuació, flauta 2. Però vosaltres, si sou dos, podeu tocar un de vosaltres flauta 1 i l'altre, o l'altra, flauta 2. Comencem a veure com sona. Un, dos, tres.
Ara passarem a fer flauta 2. Un, dos, tres...